Jo diria. Primera qüestió, el turisme no és allò que anomenem turisme no és el que era abans. Dos, el turisme ha canviat molt perquè s'ha fet constant, permanent i ubicu, les tres coses. És a dir, hem passat un model en el qual teníem turistes i turismes, de vegades en alguns llocs, temps i espai, a un model que és tot el contrari. Tenim turisme i turistes sempre i a tot arreu. I això ho veiem perfectament a les ciutats de Barcelona, com des de l'any 1984, per exemple, passem d'alguns enclavaments turístics molt acotats, molt concrets, en aquest consum compulsiu, extensiu, per tant, intensiu en el temps i extensiu en l'espai que el turisme a Barcelona representa avui dia. Però a Barcelona, a qualsevol altra ciutat turística, com Amsterdam, com a Venècia, passaria igual. Per tant, amb una frase, si voleu, contundent, si el turisme s'ha fet global, com he defensat abans, el temps turístic s'ha fet total. I això és una de les coses contra les quals hem de lluitar, perquè no està bé que en una ciutat el temps turístic sigui total, perquè vol dir que hi ha d'altres temps que ja no poden tenir vigència. Llavors aquí hi ha una lluita, una tensió, una competència per cada metre quadrat d'espai públic, per exemple, per mostrar-se temps diferents. I hi ha un temps guanyador, que és el temps turístic. Per tant, d'aquí al monocultiu, al qual abans es referia els companys de la taula anterior, hi ha un pas molt petit. Una altra qüestió, i ara canvio una mica a l'altre cantó, és a dir, de vegades quan jo sento expressions com el turisme de qualitat, o bons turistes i mals turistes, jo trobo un viatge classista i xenòfob claríssim. Per tant, doncs, jo crec i estic molt d'acord que el concepte de ciutat cosmopolita també l'hauríem una mica desbandir, perquè utilitzem el mateix concepte que s'utilitzava a mitjans del segle XIX. Quan parlem de ciutat cosmopolita, les imatges que venen al cap són el París de Baudelaire, el Berlín dels cabarets, el Londres imperial. La ciutat cosmopolita avui vol dir l'equavoli dels immigrants equatorians a Barcelona i vol dir els turistes a l'arreu. Una altra cosa és que això no es pugui gestionar, però la presència del turisme, en l'article aquest jo diria que el turisme forma part de l'ADN de la ciutat del segle XXI, i per tant hem de saber com això ho plantegem, s'ha de saber gestionar, perquè si no arribem, i aquest serà el punt una mica en el qual em dedicaré part de la meva part final, el turisme porta indefectiblement, de manera indefugible, a l'expoli dels patrimonis col·lectius.